Tenim amb nosaltres l'Alfred Ribas, bona nit. Hola, bona nit. És el director i gerent de l'empresa Slit. Què tal, bona nit, encantat d'estar aquí amb vosaltres. A veure, Alfred, com creus doncs, que la cultura digital està canviant aquesta manera de fer i d'interactuar entre professionals? Vosaltres sou l'exemple ideal i perfecte, no? Bé, jo crec que Slit és l'últim pas que falta, perquè nosaltres ens posicionem molt en ser la solució del món presencial que encara no està resolt. No? Uh-huh. És a dir, avui dia, doncs, en el món digital, en el món d'internet, tens LinkedIn, a través del qual doncs, pots contactar amb professionals, hi ha negocis que utilitzen Facebook per publicitar els seus negocis, sí. Tens els, altres empreses que fan més ús de Twitter, no? I cada vegada el món professional s'està segmentant més doncs, cap a altres aplicacions com Instagram, etc. No? El que està clar és que avui dia seguim, sembla mentida, però els llibres estan digitalitzats, la música està digitalitzada i seguim anant amb targetes de paper. I és aquí doncs, on vam trobar l'oportunitat. No? Per això vam fer l'aplicació i així és com ens presentem en el món. No? Ara comentaves Facebook, Twitter, LinkedIn, totes aquestes xarxes no n'hi ha prou? S'ha de fer una aplicació com l'Slit per tenir aquesta connexió entre professionals? Realment són xarxes que no solucionen el món presencial i el fet és que el 99% de la gent que es troba finalment s'intercanvia un tros de paper, no? Sí. Amb tot el problema que significa. Al final que és, doncs, agafes el tros de paper, agafes les dades, les has d'introduir a l'ordinador, és molt difícil classificar així doncs, o automatitzar així el teu contacte professional. Nosaltres creiem que és perquè avui dia, tot i que tothom pensa que LinkedIn és l'únic món digital que hi ha, pensem que cada vegada està més segmentat. Hi ha gent, doncs, com comentava abans, utilitza Facebook, ara cada cop doncs, hi ha xarxes més especialitzades en el tipus de perfil professional. Mm-hmm. Depèn del sector on siguis, oi? Per exemple, els fotògrafs doncs, ja se'n van cap a Instagram, no? Els petits dissenyadors se'n van cap a About Me. No? I finalment doncs, no existeix una plataforma que uni a totes i en el món presencial doncs, permeti intercanviar el perfil contacte. Que tu vols a on estiguis. No? Realment nosaltres li diem targeta de visita, però el que vol ser Slit és una targeta de visita digital on tot això hi càpiga. No? I estem començant i sembla que funciona. Molt bé. Heu estat la primera empresa que el passat mes de desembre va fer ús del Landing Technocampus, el Research Park FAU, a Miami, als Estats Units. Com ha estat aquesta experiència, aquest moment d'internacionalitzar la teva empresa? Bueno, fantàstica, perquè conèixer, evidentment, per un tipus d'aplicació així, sense el mercat nord-americà és molt difícil. El mercat nord-americà té molta experiència en aquest tipus d'aplicacions. És una mentalitat molt emprenedora. Uh-huh. Fa molts més anys que nosaltres doncs, et poden traslladar aquesta experiència i per tant, l'aportació que et donen és fantàstica i el fet que el Tecnocampus doncs, tingui aquesta via de contacte entre Mataró i Florida, la veritat és que ens ha anat molt bé. Hem pogut creuar l'Atlàntic d'una forma molt ràpida, hem arribat molt ràpid, ha generat molt interès l'aplicació allà i la veritat és que, esclar, ens ha anat molt bé, no? No, com deies, sembla que de vegades ens duguin avantatge, no? La vostra aplicació s'ha rebut com una innovació. No teníeu aquella por d'ostres, a veure si ja ho tenen vist o a veure si no és prou innovador aquí? No, de fet no. Ens hem trobat amb moltes sorpreses. Allà. De fet, a Florida, més aviat Miami Beach, està fent una gran inversió en desenvolupar noves infraestructures, congressos, edificis, perquè estan rebent moltíssimes peticions de congressos perquè és un lloc de calor, d'estiueig, etc. Que ens va molt bé que sigui així perquè on està el nostre foc o el nostre target és en els congressos. I ens han rebut amb els braços oberts i queda molt per explotar i que hi ha moltíssim de mercat. No? Molt bé, i per acabar, el factor F de l'Alfred Ribas, quin és? Una paraula clau. Aquesta és la segona experiència que passem. La primera va ser Star Media l'any 2000, que la vam fer quan érem més joves. I sempre, al final, és el mateix, és sentir-te un rockstar. Sentir que el que realment fas t'agrada i tenir passió per el que fas. I això és el que et fa, jugar-te-la, tirar endavant, tornar a arruïnar-te, un altre cop pujar. I és una mica jo escolliria aquest factor de fa, no? Molt bé, aquesta motivació, no? Sí. Molt bé, doncs Alfred, moltíssimes gràcies i felicitats pel vostre èxit. A vosaltres, gràcies. Fins aviat.